què fots? Què fots? Va, que amb el Tito sempre que vam remuntant. Va. Ole, Oh, la, ser del Barça és el millor que hi ha. Hòstia, el segon del Sevilla. És que ser del Barça és una merda, tu. No fotarem res. Amb el Tito no fotarem res. Estem fatal, tu. Això li passa amb el Tito, perquè compra tomàquet triturat que l'altre dia me'l vas trobar al supermercat. Si perdem avui, adeu a la Lliga, eh? Perquè mira, a 5 punts. A 5 venen al Camp Nou el diumenge a 2. I després ens foten la Lliga al Bernabéu. Adeu. Foten la Lliga? Adeu a la merda. Ens foten la Lliga? Tito dimissió! Tito dimissió! Tito dimissió! Aquest nano és un crac! T'estimo, Cesc! Pilota d'or, ja! Sí, pilota d'or! Pilota d'or! Ara, que per hora el que ens va costar, 40 quilos, nano! Bueno, i això que el van treure de la Masia, Jo aquest gandul no l'hagués fitxat mai. Segur que va ser el Tito el que el va demanar. Tito dimissió! Tito dimissió! Estem fotent història! 6 de 6! Com s'atreveixen a criticar el Tito, home? I jugar al camp del Sevilla, El camp del Sevilla, que no és fàcil, nano. Home, l'any passat van guanyar 0-2 fàcil, Bueno, però és que l'any passat jugàvem de collons, Aquest any no tenim estil de joc. Ni defenses. I aquest diumenge que ve, jugant contra el Madrid, ens en fotran un carro. I si perdem... Ah, no, si perdem, adeu a la Lliga, Si perdem, adeu a la Lliga. Tito dimissió! Tito dimissió! Tito dimissió! I si perdem avui, adeu a la Lliga, Perquè mira, sí, adeu. Vinen...